La filòsofa jueva Hannah Arendt, al ser preguntada en una entrevista a la televisió alemanya als anys 50, després de molts anys d'exili a Estats Units, per quin havia sigut el seu màxim interès en la vida, contestà: he volgut comprendre. Avui, quan commemorem els 50 anys de nosaltres els valencians, me'n recorde d'aquesta resposta de l'autora dels orígens del totalitarisme. Nosaltres, els valencians, és un llibre l'objectiu del qual era comprendre. Comprendre perquè a la societat valenciana li faltava una afirmació col·lectiva com a tal. Comprendre per què no s'havia produït una unitat del país, sinó provincianisme. Comprendre per què hi havia una clara mentalitat de sucursal, assumpció i passivitat d'un destí marginal. Comprendre per què no es transmetia amb normalitat la pròpia llengua. Aquest exercici de comprensió que el llibre mostra va molt més enllà dels seus encerts o incerts, perquè la de Joan Fuster fou una tasca d'exercici de pensament crític envers la realitat social que l'envoltava. Això demostrava l'interès per comprendre. En posar-me a la feina ja donava per suposar que el llibre tindria abruptes conseqüències de polèmica, ens deia. No em feia gens de por aquesta possibilitat. Al contrari, el llibre havia sorgit d'un esforç sincer per comprendre, per aclarir-me a mi mateix en reflexió solitària. Aclarir-se a si mateix. Era clarament una tasca de pensador a l'estil del clàssic Michel de Montaigne. Fuster era un pensador que configurà en solitud el que havera tingut que ser una tasca d'opinió pública col·lectiva, de deliberació i participació ciutadana. Una tasca impensable en aquell temps, difícil en tot moment, però que en definitiva és el que dona lloc a l'espai públic que configura allò polític. Fuster era un espectador reflexiu i com a tal compromès a l'estil dels intel·lectuals del seu temps. Un compromís que el portà a presentar l'assaig crític com una vindicació al més pur estil de les vindicacions dels drets que sorgiren a la Il·lustració, com ara la vindicació dels drets de la dona de Mary Wollstonecraft al segle XVIII. És per això que ell volia explicar per a transformar. La primera edició de Nosaltres els valencians s'esgotà en seguida. Va ser un èxit editorial, però Fuster tenia la sospita de que a ell li pertocava una part molt reduïda del mèrit, perquè el mèrit era del tema, pensava. Del tema, sobretot, insistia. I quin era el tema que tant d'èxit havia tingut? Plantejar-se uns quants dels problemes bàsics que ens afectaven com a col·lectivitat diferenciada. Una urgència en l'examen de la consciència nacional, sobretot des de l'angle valencià. La novetat del llibre estava en presentar una visió clara sense retòriques, sense lloances, com una mena de revulsiu perquè s'apartava dels tòpics ditiràmbics sobre el país. En presentar el cas valencià amb un anàlisi sols amb criteris i factors valencians. En introduir en l'explicació les tensions i els antagonismes de classe, econòmics, culturals. En definitiva, en presentar una pregunta clau per a tot poble que vol constituir-se com a tal. Qui som nosaltres? Quins i quines formem el nosaltres? Una pregunta que no era pas retòrica en absolut, ja que la intenció de l'autor era molt ambiciosa i política, a més de reflexiva. La presa de consciència de la gent del poble
de la seva identitat com a poble. La resposta quedava oberta. No n'hi ha una resposta essencialista, perquè Fuster era molt conscient de que la realitat social és plural i canviant i les identitats col·lectives es formen històricament, processualment. Jo tenia 17 anys quan es va publicar Nosaltres els valencians. Era una adolescent de Sueca que estudiava batxillerat a les Salesianes i que volia estudiar filosofia. No vaig llegir la primera edició del llibre. El llibre me'l regalà un amic del grup dels fusterians de Sueca i fou ja la segona edició. El vaig llegir amb entusiasme i contra el que es podria suposar, el que més em va quedar fou que què bé escrivia Fuster, com en recordava els escrits dels assajos filosòfics. Me'n recorde de l'atmosfera d'aquells moments. Les pintades a les parets per tot arreu de València i dels pobles del «Parlem valencià». Sí, «Parlem valencià» era una pintada subversiva. Me'n recorde d'anar al Sequer per Pasqua i el sonar del picú en les cançons d'Al vent, les primeres cançons del Raimon. Me'n recorde del propi Fuster donant-nos explicacions del que estava sent una reacció furibunda a la premsa de València, envoltada la lectura ja en una polèmica àgria i exagerada al voltant de Nosaltres els valencians i del llibre El País Valenciano. No es va donar una contestació amb arguments. No es va donar argument contra argument, constatació contra constatació. No, sols es donaren exabruptes i mals humors. Cap procediment racional de refutació. Falta absoluta d'un diàleg franc. Però cal dir, 50 anys després, en un món immers en la globalització, en la necessitat de canvis i transformacions col·lectives, que la mirada crítica de Fuster encara té vigència en la nostra actualitat perquè ens interpel·la contra la dimissió lingüística, perquè encara incita al compromís civil i a la dissidència. És, en definitiva, l'obra d'un escèptic, però entenent que l'escepticisme, com ell mateix afirmava en una entrevista, no significa desentendre's de les realitats i els problemes. Per això afirmava rotundament: no tinc altra autoritat que aquesta, la d'haver-me apassionat fins a l'obsessió per la vida i el destí del meu poble. Potser és l'única passió noble que reconec en mi. Jo crec, francament, que cal evitar tant la destrucció com la santificació de Joan Fuster. Nosaltres, els valencians, no és un llibre contra els valencians, com es va dir, ni és una Bíblia, com també s'ha dit. Res més lluny del mateix Fuster que qualsevol forma de santificació. El que cal és l'anàlisi crítica i clarificadora de la seva obra, el diàleg obert en la seva escriptura, amb eixe discurs lúcid i enriquidor que tanta falta ens fa en la nostra actualitat. Enguany fa 50 anys de la publicació de Nosaltres els valencians, el llibre amb què un escriptor suecà, que encara no havia fet els 40 anys, va reinventar el País Valencià. Va canviar la manera de veure'ns i de saber-nos valencians. Va fer pensable el país, que és el primer pas per a fer-lo possible. Avui els suecans
sabem que som valencians. Bé, sabem que som moltes altres coses també, però entre elles que som valencians. Els xiquets de les escoles, efectivament el nostre és un país de mestres, és un país fet pels mestres i els devem un gran agraïment. Els xiquets de les escoles, dic, saben situar el País Valencià en un mapa i saben que la seva llengua no és sols la llengua de casa i del carrer, que també ho és, i gràcies a això ha sobreviscut als intents per fer-la desaparèixer, sinó que és també alguna cosa més. És la llengua de l'escola, és una llengua de literatura i cultura, és la llengua que compartim amb molts altres milions d'usuaris de catalanoparlants a Catalunya, a les Illes Balears i a altres territoris. Però fa 50 anys, quan va aparèixer Nosaltres els valencians, els xiquets valencians, els xiquets de Sueca, jo mateix en aquell moment tenia 4 anys i anava a les monges de l'Encarnació, així a Sueca, o els més majors, els que anaven a la cooperativa o els que anaven ja al Politècnic, o la majoria dels xiquets valencians no haurien sabut situar el País Valencià en el mapa. En aquell mapa d'Espanya que figurava en les nostres fotografies escolars, o en aquell globus terraqui que ens havien regalat per la primera comunió, per la senzilla raó que el País Valencià no existia. I no em refereix només al nom, sinó a la idea, al territori, ja que el mapa d'Espanya es dividia en 54 províncies i els únics valencians eren els habitants de la província de València, perquè els de Castelló i els d'Alacant se sentien en primer lloc castellonencs i alacantins, i alguns, molt pocs, se sabien i se volien també valencians. Ni existia el nom ni existia tampoc el país, derrotat en totes les guerres, de la guerra de successió a la guerra civil, esquarterat en 3 províncies i sense cap altra institució comuna, conjunta, compartida que la Universitat de València. L'Espanya provincial fomentava 2 classes d'identitat i de sentiment. La identitat nacional, l'espanyola, que era la que realment importava, i la provincial i provinciana, que s'esgotava en 3 o 4 tòpics autocomplaents i absolutament innocus que en res no atentaven contra la identitat que realment valia, l'espanyola. Amb nosaltres, els valencians, Joan Fuster en recuperava el país, la seva història, la seva llengua i la seva cultura. El llibre tractava de contestar a aquelles preguntes que tots els valencians ens hem fet alguna vegada. Què som els valencians i per què som com som? El llibre era un examen, una anàlisi de la identitat valenciana negada a les escoles, a l'escola i als llibres, degradada al pur localisme panxacontent i inofensiu, una anàlisi, dic, a través no de la seva essència, sinó de la seva existència, de la seva història, des de la conquesta de Jaume I fins al segle XX. Aquell llibre buscava sobretot la reacció dels lectors. Pretenia sacsejar, despertar aquella societat en perpètua somnolència digestiva que era la societat valenciana de principis dels anys 60. Era un llibre escrit en clau de futur, que no mirava tant al passat, encara que se servia de la història per a comprendre el present, com, sobretot, cap endavant. I en 50 anys, en aquests 50 anys que han passat des de la publicació del llibre, han passat moltes coses.
L'ofensiva contra les seues idees i les seues propostes ha estat forta, terrible, com ho mostra el fet que, poc després de la publicació del llibre, el cremaren com a ninots de falla, no en un acte festiu, lúdic, que hauria estat molt bé, sinó un acte que recordava més els antics autos de fe de la Inquisició, o que més tard, en els anys de plom de la transició, li posaren 2 bombes a la porta de casa. Actes de violència que deixen ben clara la magnitud de l'aposta, la importància del que hi havia i hi ha en joc. Però també hi ha hagut, en tots aquests anys, moltes coses positives. Hi ha hagut i hi ha l'ensenyament en valencià, la recuperació i la dignificació de la llengua i la cultura, la consciència de poble, la voluntat de futur. Moltes coses que aquell llibre començà a fer possibles. Un llibre escrit a Sueca ara fa 50 anys. Un llibre i unes propostes que hem de reescriure i actualitzar cada dia tots els valencians per a guanyar el futur.